de setmana el Raval convida a tothom a gaudir d'un festival molt singular i col·laboratiu i participen més de 120 entitats del barri. El Festival de Cultura del Raval celebra la 13a edició amb una setantena d'activitats gratuïtes, organitzades gràcies a la implicació del veïnat i que mostren la gran riquesa cultural del barri. En la programació hi ha molta música, tallers infantils, mercats de segona mà i moltes coses més. Diversos itineraris mostren la història i el comerç del Raval i dissabte la Rambla del Raval serà l'escenari de les celebracions de l'any nou hindú. Torna a la ciutat l'exposició de fotoperiodisme més rellevant del món. Ja és aquí, el World Press Photo. Sota el lema Veure i entendre, la mostra exposa 134 fotografies i 7 treballs multimèdia. Entre les imatges que es poden veure al CCCB hi ha la fotografia guanyadora del certamen, la del danès Mads Nissen, que retrata una parella homosexual en la intimitat del seu apartament a la ciutat russa de Sant Petersburg. A més, si us agrada la fotografia documental, l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona presenta una exposició del Pérez de Rozas, tot un retrat d'una Barcelona en blanc i negre. Els menuts de casa poden convertir-se per uns dies en crítics de cinema amb una nova edició del meu primer festival. Està pensat per a nens i nenes d'entre 2 i 12 anys i ofereix creacions cinematogràfiques inèdites o que costa de veure en pantalles comercials d'arreu del món i de tots els temps. A més de projeccions, també desperta l'esperit crític dels joves espectadors amb espais de participació i diàleg. D'altra banda, els adults podeu viatjar cap a l'Orient gràcies a les 52 pel·lícules del Casa Àsia Film Week. Aquest diumenge arriba la cursa que demostra que és possible tenir una alta qualitat de vida després d'un trasplantament. És la Transplant Run, una cursa solidària de 5 km a favor dels pacients trasplantats. Aquesta neix ja la tercera edició i té com a objectiu sensibilitzar la població sobre la necessitat de donar òrgans, oferir serveis sociosanitaris als malalts trasplantats i fomentar la pràctica de l'exercici físic. Propostes per a tots els gustos, trieu les vostres preferides i gaudiu del cap de setmana.